Hola, bona tarda, Gemma. Bona tarda a tots els oients de Ràdio Santa Barbeta. Doncs sí, efectivament estem aquí a la sala de plens de retorn per poder retransmetre aquesta sessió plenària de la Corporació Local, una sessió ordinària que tindrà 10 punts en l'ordre del dia, entre els quals hi ha 3 expedients de reconeixement extrajudicial de crèdit i un de modificació de crèdit per valor d'uns 247.000 euros. També s'aprovarà un acte relatiu a les operacions de delimitació entre els termes municipals de Santa Barbeta i de Mollet. A més, la Corporació Local tractarà 3 proposicions de grups municipals. Una d'aquestes propostes fa referència a un acord de corresponsabilitat i cogovernança pel que fa al foment i al finançament de l'educació 0 a 3 anys a Catalunya. Sembla que està tots els regidors ja disposats a la sala de plens per començar aquesta sessió plenària amb la que comptem també amb públic avui aquí a la sala de plens de l'Ajuntament de Santa Barbeta. Recordem que els oients la poden seguir a través del 107.0 FM, també online a radio.staperpetua.org i a través dels Facebooks de l'Ajuntament i de la ràdio. Aquesta sessió de la Corporació Local del mes d'abril està a punt de començar. Recordem que com és una sessió ordinària també tindrà doncs, el torn de precs i preguntes. Tot està a punt ja per començar aquí a la sala de plens de l'Ajuntament de Santa Barbeta aquesta sessió del ple de la Corporació Local corresponent al mes d'abril. En res, uns segons, estem esperant ja que l'alcaldessa doni inici a aquesta sessió plenària del mes d'abril. Molt bona tarda a totes i a tots, regidors, regidores, públic, persones que ens esteu escoltant per diferents mitjans de comunicació. Donem inici al ple de la Corporació Ordinari del mes d'abril i el primer que vull fer és donar la benvinguda a la nostra regidora, la Sandra Gómez, que després d'una baixa de maternitat es torna a incorporar en aquest plenari. Benvinguda, regidora. Molt bé, doncs comencem amb l'ordre del dia. L'alcaldia és l'aprovació de l'acte de la sessió ordinària 3/2022. Hi ha algun comentari respecte a l'acte? No? Doncs la donem per aprovada. El segon punt és donar compte de resolucions i decrets. Alguna paraula? Té la paraula el senyor Albert Bonàs. Endavant. Bona tarda a tothom. Gràcies, alcaldessa. El darrer ple ja vàrem intervenir per mostrar la nostra disconformitat en un procediment incorrecte de licitació de contractació pública. Recordem que es tractava de posar a concurs públic la construcció d'un parc de jocs d'aigua a Mas Costa sense haver acabat el període d'al·legacions públiques del projecte d'aquest parc. Avui el nostre grup municipal reclamem responsabilitats sobre el que creiem és també un altre procediment incorrecte. El punt 3.10 de la Junta de Govern Local del passat 29 de març deia el següent. Primer, aprovar inicialment el projecte executiu de la nau situada al carrer Indústria número 5, al polígon de la Creueta, per les obres de reforç estructural i substitució de la coberta de fibrociment. Tothom coneix com a nom comercial la Uralita. I adequació de l'espai de sota l'altell com a magatzem de patrimoni històric del Museu del Treball i de la Indústria Viva per un import d'execució de contracte de 352.895,16 €. Per la informació que disposem, que possiblement ben bé no pot ser tota, aquesta nau es va comprar a principis de l'any 2019. A l'informe justificatiu previ, l'adquisició d'aquesta nau seria per un ús de magatzem general municipal i s'incidia en la necessitat d'adquirir una nau amb condicions òptimes.
Repeteixo, condicions òptimes. Això ho deia a l'informe previ, justificatiu. A títol informatiu, comentem que el plec de condicions tècniques del concurs deia que el cost del metre quadrat del sostre construït se situava en 448 euros al metre quadrat i que quedarien excloses de la licitació en la inspecció aquelles naus que requereixin una inversió posterior per la seva posta en ús que superés 149,33 euros metre quadrat, o sigui, un terç de màxim de la sortida. El plec de clàusules administratives particulars en l'apartat de criteris subjectes a judicis de valor en el punt de condicions estructurals només esmentava que les parets tenien que ser de 30 centímetres. Revisats tots els informes tècnics que tenim a disposició d'aquest expedient, no trobem res del que ara es diu a l'acord de Junta de Govern Local, que cal actuar estructuralment ni de les plaques de fibrociment. Analitzant el preu de compra de l'any 2019 de 1.205.000 euros, més aquesta actuació aprovada de reforç estructural de 352.000 euros de març de 2022, de moment suma un total de 1.557.000 euros. Per tant, demanem el cost total de les obres d'inversió que s'hagin realitzat en aquesta nau des de la seva compra fins a dia d'avui, per determinar tota la inversió acumulada i, per tant, poder exigir responsabilitats als antics propietaris per la construcció precària i no òptima que ens van vendre. I per què dic procediment incorrecte? Doncs miri, revisant l'expedient, també trobem que el plec de condicions del concurs deia: les propostes es presentaran documentant expressament que les naus ofertades estan lliures de càrregues o gravàmens. Un informe de tresoreria de maig de 2019 fa notar a la intervenció que la nau té càrregues hipotecàries, el que podria entrar en contradicció amb els punts del plec de condicions administratives particulars en la declaració responsable signada. L'informe d'impuls també deia, com a incompliment molt greu del contracte, l'ocultació d'informació rellevant. L'empresa guanyadora resulta tenia dues hipoteques pendents de cancel·lació de la nau ofertada a concurs. La tresoreria declara inseguretat que genera aquestes contradiccions. Tot i així, és l'alcaldia qui decideix el sentit de finalització d'aquest expedient i la compra de la nau. Vist per tot lo exposat, el venedor, creiem, ens va ocultar informació essencial de l'estat constructiu i estructural que ara haurem d'afrontar des de l'Ajuntament. I, per tant, reiterem que s'obri un procés de reclamació de responsabilitats a l'antic propietari. Moltes gràcies. Gràcies, regidor. Té la paraula el senyor Delino Macías. Endavant, regidor. Moltes gràcies, senyora alcaldessa, regidores, regidors, veïns i veïnes de Santa Perpètua. En primer lloc, dir-li, senyor Bonàs, que aquesta nau es va comprar sense lliure de càrregues. L'Ajuntament no està pagant cap préstec hipotecari per la compra d'aquesta nau. Suposo que vostè sap, igual que sé jo, que quan es formalitza la venda és quan la finca està lliure de càrregues. Si abans les tenia i en el moment de la formalització de la venda va quedar lliure de càrregues i de gravàmens, que és com va comprar l'Ajuntament, pues, el tema per aquí estaria substanciat. Li agraïm tot l'interès que mostra en l'expedient del 2019 i també li agraïm l'interès que mostra en aquesta inversió que realitzem per una substitució de part de la coberta en tot el que fa referència, com deia vostè, a l'amiant, la coneguda uralita. Que també sap vostè que estava des de bon principi el pla d'inversions aprovat per aquest Ajuntament el 2021 com una de les accions previstes, i també sap vostè, i si no li dic en aquest moment, que aquesta intervenció té una subvenció
i que el que fem és aprofitar la subvenció per fer una actualització de la coberta, adequar-la a la normativa vigent, que és el que ens interessa. De la mateixa manera, també substituïm una coberta de fibrociment que parcialment està dins de les instal·lacions esportives municipals, o el que és el pavelló d'esports. També fem una substitució. Considerem que aquesta aposta per la substitució de les cobertes de fibrociment és una aposta per la salut i ens interessa fer-ho a tots. Considero que l'adquisició d'aquesta nau per donar satisfacció a tot l'important número de béns mobles que té l'Ajuntament va ser una inversió magnífica en el seu moment i continua sent una inversió magnífica. Hem de millorar algunes coses de funcionament. Els hi convidem a que la setmana vinent, si tenen possibilitats, puguem fer una visita a la instal·lació. Les persones de vostès que tinguin, busquem dia o un dimarts pel dematí o un divendres pel dematí. Jo vull anar amb vostès. Crec que és un moment... Els companys de Ciutadans, també convidats, només com ha de ser, i veient la instal·lació segurament trobaran que ha estat un encert per a aquest Ajuntament aquesta adquisició. És a dir, substituint fibrociment a la nau en el carrer Indústria, substituint fibrociment a instal·lacions esportives municipals, Fem aquesta aposta, aprofitem una subvenció per aquesta substitució, vam fer una compra lliure de càrregues i gravàmens, o sigui, la formalització de la compra per aquest Ajuntament és en aquestes condicions, i les inversions, efectivament, el que fan és que la nau encara sigui més òptima pel seu ús. Moltes gràcies. Endavant, regidor. Gràcies, alcaldessa. Dues coses. Que l'oferta que es presentava no estava lliure de càrregues, no ho dic jo, ho diu l'expedient i ho diu l'informe de tresoreria. La formalització final del contracte, sí que vostès no coneixem el motiu com el van poder solucionar, però el concurs potser es tenia que haver desestimat perquè l'empresa que es va presentar a la licitació no havia complert un punt de l'ordre del dia del plec de... Perdó, un punt del plec de condicions, que era estar lliure de càrregues. En el moment que es va presentar, no estava lliure de càrregues. Però bé, al final, tampoc és aquesta la incidència. La segona, parla de que ara vostès tenen una subvenció. Molt bé, però segueix sent diner públic. Per tant, per nosaltres, vingui d'on vingui el diner públic, l'hem de comptabilitzar amb una total inversió. Sigui a disposició de l'Ajuntament de Sant Perpètua o sigui d'on vinguin els diners públics. El total d'inversió d'aquesta nau ens haurà costat, de moment que nosaltres sapiguem, 1.557.000 euros, més la resta d'inversions que els hi hem sol·licitat que ens diguin que han fet durant aquest període. I, per últim, acceptar la proposta de visita el proper divendres al matí a la instal·lació per a conèixer-la en viu. Gràcies. Té la paraula el senyor Macías. Endavant. El divendres de la setmana vinent, no aquesta. Vale, gràcies. Disculpin, jo crec que com diem les coses pot ser que sigui fruit d'un desliz en la forma d'hablar o sigui fruit d'una intenció. Has d'entendre que és un desliz en la forma d'hablar. Perquè quan vostè diu que la compra la vam formalitzar lliure de càrregues físicament, però que no coneixem el motiu com el vam poder solucionar, Yo le haya dicho que entiendo que es un desliz, porque usted entiende que la forma de solucionar la compra libre de cargas es, como dice la legislación vigente, dentro de los parámetros de la ley. No hay nada oscuro. No es una compra oscura, es una licitación como las demás a un concurso público, con unas condiciones en el concurso público, y la formalización de la compra en escritura pública o en acta municipal de la cual da fe el secretario, sea cualquiera de las maneras que sea, se hace libre de cargas y efectivamente, como se hace en cualquier otra finca que se hace libre de cargas, aunque tuviera cargas inicialmente, y es como establece la legislación vigente. No hay nada escondido en eso. Entiendo que ha sido un desliz en la forma de hablar y que no buscaba
un argumento extraño, eh? No, seguint una miqueta amb el que deia el meu company. Evidentment, depèn de com es diguin les coses, senyor Bonàs, es posa en qüestió els propis responsables de la casa. Vostè sap que tot passa pel secretari, per l'interventor. Veia que l'interventor feia que no amb el cap també. Està tot certificat pels professionals que donen fe, més enllà de la voluntat política que, evidentment, s'ajusta a norma, a llei, i no hi ha cap altra discussió en aquest sentit. Però, a més, del que ja ha comentat el meu company, dir-li també que nosaltres ja ho sabíem que hi havia Uralita en aquesta nau. I el preu ens va semblar molt ajustat i que reunia les necessitats, perquè també hi ha el que hem comentat per proximitat amb les brigades, per la gestió, tot el que en el seu moment ja els hi vam explicar, però, a l'igual que hem anat substituint teulades d'Uralita, que no es té per què substituir si realment no la manipules. En aquesta ocasió tenim, l'haguéssim pogut deixar. Mentre no la manipulis, allà està. Tot i que des d'aquest equip de govern la nostra voluntat és anar substituint totes aquelles teulades de fibrociment, d'Uralita, que les coneixem popularment, per tal d'arribar a zero fibrociment al nostre municipi. I en aquests moments, el que li ha dit el meu company, tenim l'oportunitat, a través d'una subvenció, doncs, de poder fer el canvi, la substitució d'aquesta coberta. I aprofitem aquests diners, com sempre hem dit des d'aquest equip de govern, que tota aquella subvenció que puguem aprofitar no deixarem passar ni un euro, i aquest és una obra més de substitució que podem fer aprofitant doncs, aquests recursos que ens venen des de fora. No els deixarem passar i els aprofitarem, farem la substitució i, per tant, tindrem ja una nau perfectament adaptada. Però és voluntat d'aquest equip de govern. Si no haguéssim manipulat el sostre, senyor Bonàs, hauria pogut continuar. Nosaltres érem conscients del que compràvem i què hi havia, però amb aquesta voluntat d'anar fent aquest tipus de substitució, doncs tenim aquesta oportunitat amb aquests recursos i, per tant, la tirarem endavant. I a la seva disposició per tal de poder fer la visita. Les ampes estan encantadíssimes que han estat fent allà les carrosses de Reis. Tenim una bona part ja de coses emmagatzemades i esperem poder-li donar molt més contingut i molta més utilitat a aquesta nau del que encara té en aquests moments, perquè realment era una necessitat que teníem aquest Ajuntament i totes les seves dependències. Molt breu, sisplau. Sí, molt breu. Jo no he parlat en cap moment de cap il·legalitat. En cap moment, només he dit que desconeixen. Ha sonat així, senyor Bonàs. Una altra cosa és el que a vostès els hi soni, però jo en cap moment he parlat de cap il·legalitat i, evidentment, que no vull dir que hi ha hagut cap il·legalitat. He dit precisament al principi que no tenim tota la informació. Llavors, no sabem com la informació que tenim no la podem analitzar, només podem analitzar la que tenim. I jo en cap moment he parlat de cap il·legalitat, perquè estic convençut que no han fet cap il·legalitat. Estic convençut. Si es va arribar a la contractació d'aquesta nau, no han fet vostès cap il·legalitat. No, clar, però sí que deixi'm que digui que hi ha un informe de tresoreria que parla d'incorreccions, i ja està, només, i que s'acaben solventant. Jo només he comentat això, en cap moment he dit il·legalitat. M'alegra que vostè ho deixi clar, però tal com vostè ho ha dit, i com ha dit el meu company, segurament no era la seva voluntat, el dir no sé com vostès ho han resolt, doncs aquí queden interrogants que poden sonar malament. M'alegra que vostè aclareixi que té clar que no hi ha cap il·legalitat per part dels fedataris d'aquesta casa ni a cap nivell, i l'explicació està donada. Només faltaria que dubtéssim del secretari i de l'interventor. Doncs me n'alegro que quedi clar. Gràcies. Perfecte. Passem al següent punt, que és donar compte del decret d'alcaldia d'aprovació de la liquidació del pressupost 2021. Té la paraula el senyor Delino Macías. Endavant, regidor. Gràcies, senyora alcaldessa. Estem davant d'un dels moments importants de cada exercici. El que estem ara és donant compte, és un decret d'alcaldia, és un punt de donar compte de la liquidació de l'exercici del 2021, del pressupost del 2021. Hem tingut uns resultats positius, en aquest cas, resultat de l'exercici, tancament de l'exercici 2021, amb 3,7 milions d'euros en positiu. Això ens permet també dir que la capacitat de finançament d'aquest Ajuntament continua sent positiva,
que és una bona senyal, i que el romanent de tresoreria per despeses generals, el que s'anomena quotidianament com a superàvit de l'Ajuntament, continua fixat en 8.091.000 euros. Això diu també que fem una tasca de gestió dels recursos públics en el conjunt de la corporació. Jo aquí vull afegir tothom, els que tenim responsabilitat de govern i els que no tenen responsabilitat de govern, però també especialment els que tenim responsabilitat de govern, el personal funcionarial de l'Ajuntament de Santa Perpètua, tot el capital humà de l'Ajuntament de Santa Perpètua, fem una gestió dels recursos públics rigorosa i sensata que ens porta en aquest camí de continuar mantenint la capacitat de finançament de l'Ajuntament i també el superàvit municipal. Moltes gràcies. Paraules? No? Doncs passem al... Era d'una conta. Passem a la Comissió Informativa de Presidència i Serveis Generals. I el primer punt és l'aprovació de l'expedient de reconeixement extrajudicial de crèdit número 546H. Endavant, regidor. Som tres, si em permet, senyora alcaldessa, tres expedients, tres punts que són molt similars, fan referents tres que són reconeixements extrajudicials de crèdits i després la proposta de modificació del pressupost. Els tres expedients de reconeixement extrajudicial de crèdit tenen a veure amb allò que s'anomena l'omissió de la funció interventora i que fa referència a com l'Ajuntament ha de fer per regularitzar unes despeses que s'han produït o en l'exercici anterior o dins de l'exercici i que no han reunit els requisits formals de la contractació ordinària que coneixem, i que en aquest cas és aquests tres supòsits, fan referència a una despesa de 10.033 euros amb sistemes de reprografia, de 1.075 euros i de 6.092 euros en factures de serveis de notificació. Aquesta és la manera, des de la intervenció es detecta aquesta situació extraordinària en la gestió comptable i procedimental de la despesa, la intervenció posa en coneixement de l'alcaldia i des de l'alcaldia dona instrucció a la regidoria perquè es faci aquest reconeixement extrajudicial de crèdit, que és que el que fa és que aquests imports s'incorporen com a despeses pròpies del pressupost vigent. Paraules? No? Doncs malgrat el punt 2.1, 2.2 i 2.3 respon a l'explicació que ha dit el regidor, s'han de votar per separat. Per tant, vots del 2.1, vots en contra, abstencions? La proposta és aprovada amb els vots a favor dels grups municipals de Santa Perpètua en Comú i del Partit dels Socialistes de Catalunya i les abstencions dels grups municipals Republicà i de Ciutadans. Punt 2.2, vots en contra, abstencions? La proposta és aprovada amb els vots favorables dels grups de Santa Perpètua en Comú i del Partit dels Socialistes de Catalunya i les abstencions del grup municipal Republicà i de Ciutadans. I punt 2.3, vots en contra, abstencions? La proposta és aprovada amb els vots a favor dels grups de Santa Perpètua en Comú i del Partit dels Socialistes de Catalunya i les abstencions del grup municipal Republicà i de Ciutadans. Molt bé, doncs passem al punt 2.4, que és l'aprovació de l'expedient de modificació de crèdit número 17/2022. Té la paraula el ponent. Moltes gràcies, senyora alcaldessa. Estem davant d'una modificació del pressupost d'enguany del 2022 per import de 247.282,77 euros. Una mica més tard que en ocasions anteriors vaig enviar als representants de la Comissió Informativa i portaveus una explicació detallada del que comporta aquesta modificació pressupostària, que dels 247.000 euros, 100.000 euros fan referència, 70.000 euros fan referència a una partida de subvencions que aquest Ajuntament té interès en posar a disposició de les comunitats de propietaris per rehabilitació d'edificis i instal·lació d'ascensors, unes bases que aprovarem pròximament i que donarem coneixement públic abans de
previ coneixement als representants dels diferents òrgans de l'Ajuntament, dels diferents grups municipals. D'altra banda, destinarem 35.000 euros a la dotació per l'Ajuntament d'una oficina d'atenció a la ciutadania 360, que és una oficina de serveis telefònics i telemàtics que ja havien tingut en període de pandèmia i que el que fa és que dona reforç a la UAC, a la nostra UAC actual per fer tràmits com allò que fan altres administracions, el 012 o altres números semblants, i és una atenció a la ciutadania que es presta de dilluns a divendres de 8 del matí a 20 hores. És un reforç dels serveis d'atenció a la ciutadania, en aquest cas una dotació de 35.000 euros perquè aquest servei s'iniciarà la seva prestació a partir del setembre. Així mateix també reforcem, per altra banda reforcem diferents aplicacions pressupostàries a la regidoria d'esports i dotem una nova partida per un mobiliari, si em permeten dir-ho d'aquesta manera, per la promoció local del municipi, que significa que adquirirà l'Ajuntament una sèrie d'identificadors per donar la benvinguda a les persones que arribin a Santa Perpètua. En total, aquesta modificació és una modificació de 247.282,77, però el que també considero important, si em permeten, i que ens surti una mica del guió de l'explicació de la modificació, és que vam aprovar el pressupost a finals de l'exercici passat per un import de 36,7 milions d'euros, que la incorporació dels romanents, incloses les inversions, fan que en aquest moment aquest Ajuntament tingui un pressupost consolidat de 51,5 milions d'euros. O sigui, el volum del pressupost en aquest moment de l'Ajuntament, el volum que estem gestionant en aquest moment durant l'any 2022 és de 51,5 milions d'euros. També aquesta capacitat de fer-ho també ve donada perquè la liquidació i els comptes de l'Ajuntament continuen estant sanejats. I crec que aquesta és una fita important perquè estem en un any molt important per les inversions que fa l'Ajuntament. Divendres s'inicien les obres. Aquest divendres s'inicien les obres del pàrquing que construïm a l'antic camp de futbol i el dia 9 s'inicien les obres al carrer Martí Costa per la construcció de plataformes úniques per la millora de la mobilitat. Estem en un any molt important, treballem amb molta cura però amb un sobreesforç en la gran majoria del personal de l'Ajuntament i també volia agrair l'esforç que fa la gent en aquest moment aprofitant aquesta modificació pressupostària. Moltes gràcies. Gràcies, regidor. Paraules? No? Molt bé, doncs queda el punt aprovat per unanimitat. Mana? S'ha de votar. S'ha de votar. Val, paraules. Com que no hi havia paraules, jo ja l'he donat per aprovat. Vots en contra. Abstencions? Hi ha hagut variacions. La proposta s'aprovava amb els vots favorables dels grups de Santa Perpètua en Comú, Partit dels Socialistes de Catalunya i les abstencions del grup municipal republicà de Ciutadans. Molt bé, ara sí. Passem als dos darrers punts d'aquesta comissió informativa, que són el donar comptes que fem de manera periòdica dels informes de fiscalització de la intervenció del número 2022/476 al 2022/703 i també dels informes d'intervenció d'expedients de tramitació ordinària del número 88 al 145. I per altra banda també el punt 2.6, que és donar compte dels decrets d'alcaldia de l'article 2018.1 del text refós de la Llei d'Hisendes Locals, aprovats pel Reial Decret Legislatiu de 5 de març. El ponent farà l'explicació. Sí, són els informes de fiscalització, el del punt 2.5, que ja el tenen
tots els companys i companyes els han pogut analitzar, estan a l'expedient, vull dir, no m'estendré. I el 2.6 fa referència concretament a tot aquest nomenament d'article 218.1 del test reforç del tal, és el que fa referència a el que s'anomena els informes dels expedients que tenen un reparament, que són 3 informes per part de l'interventor. Alguna qüestió respecte al tema? No? Doncs passem a la Comissió Informativa de Territori i Desenvolupament Local amb un únic punt de l'ordre del dia, que és l'aprovació de l'acte relatiu a les operacions de delimitació entre els termes municipals de Santa Perpètua de Mogoda i Mollet del Vallès. Té la paraula el ponent. Endavant, regidor. Gràcies, Isabel. Bona tarda. Avui portem al ple l'aprovació del tercer tram del terme que s'ha treballat amb la Direcció General de l'Administració Local i de l'Institut Cartogràfic Geològic de Catalunya, que són impulsors de l'expedient de verificació de la línia del terme municipal. Aquests dos organismes de la Generalitat estan actualitzant les línies de terme que es van projectar a l'any 1918. Sobre la cartografia de més precisió amb les noves tecnologies i la informació. El treball s'ha realitzat en col·laboració amb els ajuntaments. Després, de Montcada i Reixac i Palau, Solitat i Plegamans, avui aprovem el tram de Mollet. Els criteris acordats entre els dos municipis han estat els següents. Seguir l'eix de la traça del camí dels bandolers a la primera meitat nord amb les ascensions següents. La passera sobre l'autopista AP7 queda tota ella al terme municipal de Mollet. Als parcs dels Pinetons i al Calderí es mantindrà la traça cartogràfica històrica que ja els dissenys del parc no el van tindre en compte. Seguint les fites d'un expedient de modificació del terme que vam realitzar l'any 2005 amb una simplificació de l'extrem final, treballem amb el terme de la Llagosta. Aquest punt signifiquen 4 fites situades en quadre molt pròximes a 2 fites en línies dins de l'enllaç de l'autovia C-59 amb la Nacional 152Z. L'acord entre totes les institucions ha estat molt senzill. Per tot plegat, proposem l'aprovació de l'acte de la reunió que es va realitzar aquesta tasca en consens. Gràcies. ¿Alguna cuestión respecto al tema? Endavant, regidor. Sí, gracias, alcaldesa. Yo quería preguntarle, señor regidor, ya aprovechando que estábamos hablando de este límite y que incluso usted en su explicación ha nombrado la carretera C-59, ¿serán ustedes conocedores de los atascos que se producen desde hace unos meses después del levantamiento de la C-33? No sé si han podido hablar con el Ayuntamiento de Mollet, porque también forma parte, está justo ahí en el límite esta carretera, de estos atascos que se producen a raíz del levantamiento del peaje, y si son conocedores de si las administraciones supramunicipales tienen pensado tomar alguna decisión o alguna reforma de esta vía para evitar los atascos. Endavant, regidor. En principio, soy conocedor de esos atascos porque, de hecho, pues los padecemos todos, y sí que es verdad que desde que ha habido un levantamiento de los peajes se ha producido un fenómeno de que la gente ha cambiado y ha variado su forma de desplazarse y hay diferentes colapsos donde antes no se provocaban. Antes había una autopista de pago donde la gente mediaba y no iba por una carretera convencional, y hoy sí. Hablar con el Ayuntamiento de Mollet para mediar estas, la verdad es que no lo hemos hablado. Sinceramente, aquí el acuerdo ha sido de limitación de los puntos, ponernos de acuerdo y que no se ha modificado plenamente nada, pero cogiendo esta modificación, y creo que sí que aquí tendríamos que a lo mejor entrar en carreteras, sí que podríamos estudiarlo y mirarlo para poder solucionar este tema. Molt bé, regidor, gràcies. Passem al punt a votació. Vots en contra? Abstencions? Aquest punt queda aprovat per unanimitat. Molt bé, doncs passem a les proposicions dels grups municipals, i la primera proposició la presenten els grups municipals de Santa Perpètua en Comú, Partit dels Socialistes i Ciutadans, sobre un acord de corresponsabilitat i governança pel que fa al foment i al finançament de l'educació 0-3 anys a Catalunya. El secretari en farà la lectura dels acords.
Primer, instar el Govern de la Generalitat de Catalunya a abordar la universalització de l'educació infantil mitjançant el creixement del nombre de places públiques on estableixi el nou mapa de 0-3 anys de Catalunya. Segon, dotar l'estabilitat jurídica i financera a aquesta etapa educativa, inclosos els nivells 0 i 1 anys, mitjançant un acord de govern on es garanteixi els imports concrets del finançament de les escoles bressol municipal durant els propers anys i establint convenis específics entre cada corporació local i el Departament d'Educació en base al reconeixement que les escoles bressol són competència de la Generalitat, a qui pertoca establir l'oferta de places i el seu finançament d'acord amb la Llei d'Educació de Catalunya, tot respectant també el principi d'autonomia local, atès que és un servei públic de titularitat municipal. Tercer, aportar el cost total del que suposa el servei complet de les escoles bressol municipals, incrementar l'aportació dels 1.600 euros en base al cost real del servei i incloent el finançament de l'esforç de les polítiques socials dels ajuntaments, tarificació social, ajudes i beques, i atenent l'IPC anual. Quart, garantir a les administracions locals el pagament dels deutes pendents derivats de les despeses efectuades pel funcionament i les places d'escoles bressol que correspon al Govern de la Generalitat. Cinquè, assegurar que l'actual model del Servei Públic de Qualitat d'Educació 0-3 anys s'implementi mitjançant els centres públics de 0-3 anys dels ajuntaments i de la Generalitat del seu foment, a excepció de les zones rurals, poblacions inferiors a 2.500 habitants, on les aules de 2 anys s'incorporen als centres d'educació infantil i primària. Sisè, generar una línia de recursos econòmics i ajuts per cobrir tant el suport educador que requereixen els infants amb necessitats educatives especials com la cobertura alimentària i o acollida per als infants de famílies vulnerables, evitant l'exclusió per motius socioeconòmics. Setè, elaborar un nou mapa i fomentar i facilitar la creació de noves places d'escolarització de 0 a 3 anys, aprofitant l'important finançament dels fons europeus de recuperació. En base a uns criteris acordats prèviament amb les entitats municipalistes, amb l'objectiu d'avançar cap a la universalització d'aquesta etapa educativa en els propers anys, vetllant per l'equilibri territorial i tenint en compte l'oferta de les llars d'infants privades sense afany de lucre. I vuitè, donar trasllat dels presents acords al Govern de la Generalitat de Catalunya, als grups polítics del Parlament de Catalunya, a l'Associació Catalana de Municipis i a la Federació de Municipis de Catalunya, a les 4 diputacions, a la FAC, a Comissions Obreres, a UGT i a USTEC. Molt bé. Gràcies, secretari. Té la paraula la senyora Montserrat Vinyallonga. Endavant, regidora. Bona tarda a totes i a tots, els que esteu aquí a la sala de plens i també els que ens escolteu des de casa. Des d'Esquerra, des del grup republicà, no donem suport a aquesta moció. Seré breu, explicarem 4 paraules. No és que no li donem suport, sinó que, a més, és que estem plenament a favor d'aquesta nova mesura d'educació del curs vinent, que dona la gratuïtat dels P2. Nosaltres, aquesta mesura s'ha discutit en el Parlament, a la Comissió Mixta, ha tingut un ampli consens i estem convençuts que surt de bona mà. A Santa Perpètua, per exemple, la primera iniciativa que tindrà és que l'escola L'Espiga es podrà tornar a obrir, perquè hi ha més de 50 infants que fins ara no estaven escolaritzats en escoles bressol, que gràcies a la gratuïtat del P2, i recordo que està calendaritzat també que a l'any 23-24 sigui el P1 i properament el P0 els que siguin gratuïts, o sigui que anem cap a una gratuïtat total de l'escola bressol, doncs més de 50 famílies, a part de les que ja estan escolaritzades, que també entren, podran gaudir d'aquesta gratuïtat a les escoles bressol. Aquests infants podran anar i gaudir de tot el bo que aquesta moció parla, tot el bo d'aquesta etapa educativa, i a més les mares i els pares també gaudiran del fet de poder conciliar més bé amb la seva feina laboral. Per això no només no li donem suport, que a més hem d'aplaudir aquesta mesura que el govern va prometre i ha posat, l'ha fet realitat pel proper curs.
A mi, si em permeten, els grups que subscrivim aquesta proposició estem plenament d'acord, regidora, amb el que vostè acaba de dir. Si fem aquesta proposició és per garantir el finançament d'aquesta etapa educativa, la no precarietat, la seguretat de que hi haurà un ensenyament públic i de qualitat amb garanties al llarg del temps, cosa que a dia d'avui aquestes qüestions no les tenim clares del tot. Primer, el finançament és insuficient, i vostè ho sap, hi va haver-hi un finançament que ara s'ha rebaixat. Amb el tema de continuïtat amb el temps no acaba d'estar clar, perquè els acords que hi ha és sempre i quan la Generalitat tingui els recursos suficients com per tirar endavant aquesta etapa educativa. Està molt bé de que s'escolaritzin els dos anys, l'any, el curs que ve puguem anar els d'un any, i es pugui escolaritzar amb suficiència i amb garanties al 0-3, la universalització d'aquesta etapa educativa, que és on es posen els pilars fonamentals de la persona. Estem més que contents i subscrivim totalment la proposta, però justament si hem fet aquesta proposició és per garantir que això sigui així, perquè en aquests moments no tenim les garanties al 100%. Tampoc no pot ser que, tot i que estem molt contents de poder tornar a obrir l'escola Bressol L'Espiga, perquè hem enviat cartes a totes les famílies des de la regidoria d'educació que no tenien els seus infants matriculats a l'escola Bressol de dos anys, i de les 120 cartes que s'han enviat, 55-56, fins fa dos o tres dies, ja havien dit que tenien la intenció de matricular-ho, i Santa Perpètua té la gran sort de tenir aquest equipament, que aquest curs no el vam poder obrir, però fruit de la nova realitat tenim els espais. Però hi ha els municipis que no tenen aquests espais, regidora. En aquests moments, qualsevol família que reclami una plaça per portar, per escolaritzar el seu fill de dos anys, se li ha de garantir, perquè això és el que diu el govern de la Generalitat, que té les competències. Hi ha municipis que no tenen escoles, no tenen edificis, que no hi ha les garanties per matricular tots aquests infants. I justament aquesta moció el que pretén és subscriure al 100% el que vostè ha dit, però amb garanties. Amb garanties de que realment tota família que demani una plaça per matricular el seu infant tindrà aquesta plaça, cosa que a dia d'avui no ho tenim clar del tot. I per altra banda, volem una dotació econòmica als ajuntaments per poder afrontar aquesta situació amb suficiència, perquè el que fa en aquests moments la Generalitat és cobrir el terç de les famílies. Però, en canvi, aquest Ajuntament el que farà serà augmentar el pressupost que no estava previst, augmentar aquest pressupost fruit que hi haurà 50, 60 i ojalà fossin el 100% d'infants perquè tinguessin aquesta possibilitat d'educació de dos anys amb aquest primer curs, però tot això va a càrrec de, no l'Ajuntament de Santa Perpètua, de tots els ajuntaments, i era un cost que això no teníem previst. I, per tant, el que volem és el finançament adequat per poder garantir aquesta etapa educativa amb una qualitat i amb garanties. Per tant, subscrivim el 100%, però realment el que fem és dir, Generalitat, passeu-nos la informació als ajuntaments. També vam comentar amb Junta de Portaveus que no s'ha donat la informació pertinent, acurada, i s'ha fet amb la previsió suficient com per poder organitzar aquest servei. De fet, hem hagut de fer un contracte, un plec de condicions per urgència, perquè se'ns va dir fa poquet per poder tornar a obrir l'escola Bressol L'Espiga. Si això ho haguéssim fet amb antelació i amb el temps suficient, es hagués pogut programar d'una altra manera. En aquests moments hi haurà la jornada de portes obertes de l'escola Bressol de l'Espiga i encara no sabem qui ho gestionarà de cara a l'any que ve, perquè aquest Ajuntament, en el moment que ha tingut la notificació, ens hem posat a fer-ho de pressa i corrents amb caràcter d'urgència, però els temps són els que tenen, els temps són els que són. Per tant, jo vull que quedi molt clar que els tres grups municipals que subscrivim aquesta moció estem totalment d'acord amb la universalització de l'etapa educativa de 0-3, però volem garanties, i per això se li reclama al govern de la Generalitat. Molt bé, doncs passem la moció a votació. Vots en contra? Abstencions? Vots en contra?
La proposició és aprovada amb els vots favorables dels grups de Santa Perpètua en Comú, Partit dels Socialistes de Catalunya i Ciutadans, i els vots en contra del grup municipal Republicà. Molt bé, doncs passem a la segona proposició, que presenten els grups municipals de Santa Perpètua en Comú, Grup Republicà, Partit dels Socialistes i Ciutadans, per un avortament sense assetjament. Endavant, secretari. Primer, mostrar el suport de l'Ajuntament de Santa Perpètua de Mogoda a la modificació de la Llei Orgànica 10/1995 de 23 de novembre del Codi Penal per penalitzar l'assetjament de les dones en les dones que acudeixen a clíniques per la interrupció voluntària de l'embaràs. Segon, impulsar en l'àmbit de les competències municipals programes per a l'educació sexual i prevenció d'embarassos no desitjats. Tercer, instar el Govern de la Generalitat a continuar dotant dels mitjans necessaris als centres de salut per assegurar que hi ha una equitat territorial en l'accés a l'avortament i no obligar les dones a desplaçar-se a altres regions sanitàries per exercir els seus drets. I quart, comunicar els presents acords als governs de Catalunya i d'Espanya, als grups polítics del Parlament de Catalunya i a les entitats municipalistes catalanes, Federació de Municipis de Catalunya i Associació Catalana de Municipis. Gràcies, secretari. Passem a la darrera proposició que presenten els grups municipals de Santa Perpètua en Comú, Grup Republicà i Partit dels Socialistes per compensar els usuaris i usuàries que pateixen l'impacte dels preus de l'energia i la reducció del cost de la targeta T usual. Endavant, secretari. Primer, instar el Govern de la Generalitat a aprovar la proposició de llei de modificació de la Llei 5/2020 de 29 d'abril de mesures fiscals, financeres, administratives i del sector públic i de creació de l'impost sobre les instal·lacions que incideixen en el medi ambient, incloent i modificant. Primer, modificació de l'article 8 de dita llei, incloent en el seu punt 2, amb la finalitat de contribuir a compensar la societat del cost que suporta, així com compensar els usuaris que pateixen l'impacte dels preus de l'energia i frenar el deteriorament de l'entorn natural. Segon, incloure una nova lletra D a l'article 8.4 D. El 33% dels ingressos relacionats amb les activitats de transport d'energia elèctrica efectuada pels elements fixos del subministrament d'energia elèctrica han de finançar mesures per garantir el consum energètic a les persones en situació de necessitat. I el punt 3 és modificar la quota tributària de l'article 14 passant del tipus de gravamen de 0,0050 euros per quilowatt-hora en caràcter general al 0,0067 euros per quilowatt-hora i del 0,0010 euros per quilowatt-hora en el cas de l'activitat sigui efectuada per instal·lacions de cicle combinat al 0,0013 euros per quilowatt-hora. Segon, instar l'autoritat del transport metropolità, ATM, que explori una reducció excepcional del 50% de la targeta de transport T usual per compensar la gent treballadora amb menys recursos que l'utilitza. I tercer, traslladar els presents acords al Departament d'Economia i Hisenda de la Generalitat de Catalunya, al Ministeri de Transport, Mobilitat i Agenda Urbana d'Espanya, als grups polítics del Congrés, Senat i Parlament de Catalunya i les entitats municipalistes de Catalunya, Federació de Municipis de Catalunya i Associació Catalana de Municipis. Molt bé. Té la paraula el senyor Kevin Romero. Endavant, regidor. Gracias, alcaldesa. Seré también breve, simplemente para explicar nuestro sentido de voto sobre esta moción. Nosotros estamos a favor de que la Autoridad del Transporte Metropolitano de Barcelona explore una reducción excepcional del 50% en esa tarjeta, ¿no? Que es la más utilizada por los usuarios. Y también estamos radicalmente a favor de que no sean los usuarios y las usuarias los que sufran el impacto de los precios de la energía. Y creemos a ciencia cierta que crear un nuevo impuesto, que al final es lo que pide el punto primero de esta moción, crear un nuevo impuesto acabará recayendo en los usuarios. Por lo tanto, no podemos votar a favor del conjunto de la moción, por lo que le digo, no estamos a favor de crear nuevos impuestos que acabarán pagando los de siempre, que somos los ciudadanos de a pie. Regidor, només comentar que aquests són el que es demana amb aquesta moció, són dos dels aspectes que afecten més a l'encariment de la vida i l'increment de la inflació afectant a les persones més vulnerables. Per tant, eren dos aspectes que es podien recollir en una mateixa moció. Ho vam comentar també a la Junta de Portaveus. Les empreses de serveis el que han de fer és, amb aquest superàvit que tenen
milionari és tenir també en compte els aspectes socials i contribuir amb les famílies més vulnerables, que en definitiva, clar, no podem pressuposar ja d'entrada que ells no ho assumiran i ho acabarem pagant tots. Com a mínim s'ha d'intentar, i evidentment també ja li vaig comentar, amb aquest transcurs de discussió, el que no s'estaria d'acord és que augmentar el cost a tota la ciutadania per tal de que les famílies més vulnerables se n'aprofitessin. Vam posar l'exemple també que hi ha alguna companyia de serveis que realment sense augmentar el cost a tota la ciutadania està contribuint socialment amb famílies vulnerables. Per tant, aquesta era la intenció, sabent que vostès estaven d'acord amb una part i amb l'altra no. Per tant, per això la portem a votació. Vots en contra? Abstencions? La proposició és aprovada amb els vots favorables dels grups municipals de Santa Perpètua en Comú, Partit dels Socialistes de Catalunya i Grup Municipal Republicà, i l'abstenció del grup municipal de Ciutadà. Passem al darrer punt, que són precs i preguntes. Paraules? Senyor Kevin Romero, té la paraula. Molt bé, moltes gràcies, alcaldessa. Mire, Santa Perpètua, en los últimos años, al final, como el municipio, igual que las personas, con el paso del tiempo se van degradando, van desmejorando y necesitan cierto mantenimiento para ir superando ese toque decadente, ¿no?, que van adquiriendo fruto de la dejadez. Creo que vamos por buen camino con ciertas actuaciones, como por ejemplo la que en principio se llevará a cabo en Cansirera, ¿no?, donde se acabará derribando ese desguace que hace que no da una buena imagen a la entrada y a la salida del municipio. Pero hay cosas más sencillas de realizar, como es la limpieza y el saneamiento de ciertos muros y ciertas fachadas que están vandalizadas desde hace mucho tiempo. No son pintadas de hoy ni de ayer, sino que llevan lustros en nuestros muros. Hablamos de los muros de las piscinas, por ejemplo, de los muros de los colegios o los institutos, que sabemos que la titularidad no es nuestra, pero que el mantenimiento sí que lo es. Queríamos también poner el foco en los edificios privados que han sido también vandalizados. Queríamos saber si existe algún tipo de subvención o de bonificación para que esas comunidades o esos particulares puedan limpiar esas pintadas sufragando los gastos con parte de aportación municipal. Y también queremos saber si el Gobierno municipal tiene pensado limpiar los muros que son de su titularidad y de los que se debería ocupar, porque al final todos sabemos que una vez que se limpien volverán a ser pintados, pero no podemos dejar que se queden allí sucios por los años, ¿no? Y luego lo que también nos preocupa y lo que quizás nos parece más importante es saber si van a hacer ustedes algo con esa pintada que existe en nuestro municipio y que hace apología del terrorismo. Ya se lo comenté hace bastantes plenos. No tenemos noticias sobre ello y queríamos saber qué medidas tomaron ustedes en aquel entonces, si tomaron algunas y por qué sigue ese escrito, que es vergonzoso, que continúe todavía en los muros de nuestro municipio. No voy a decir lo que dice, pero es apología de terrorismo de ETA y está en una de calle de nuestro municipio. Se lo comuniqué después de aquel ruego que le hice, creo que fue en diciembre del 2020. Se lo comuniqué a Paco de la dirección exacta y ahí quedó el tema. Tiene la palabra el señor Delino Macías. Endavant, regidor. Li puc dir, senyor Kevin, que atès que hem tingut la sort de disposar de romanent positiu, això també ens permetrà millorar una mica la capacitat inversora d'aquest Ajuntament i també destinar alguna despesa més a tasques de manteniment. Efectivament, entre d'altres, tenim idea de fer, no diria exclusivament neteja, però sí millora d'alguns paraments que són titularitat de l'Ajuntament. I és una tasca que estàvem esperant veure en el moment de la liquidació del pressupost quina capacitat teníem, perquè el romanent de tresoreria, l'estalvi municipal, té una vocació també de ser destinat a fer aquelles despeses que són despeses inversores. I és un dels temes que ja li dic que tenim a taula, com altres,
que s'havien quedat fora inicialment, però que en aquest moment podrem fer també temes que li puc dir que licitarem per la via d'una despesa extraordinària tot un pla de senyalització viària que no havien tingut l'oportunitat de preveure'l perquè no teníem la capacitat econòmica en el seu moment, però que licitarem perquè es pugui realitzar en els propers mesos tot un pla de senyalització viària en el sentit de les peticions que ens han fet des de via pública i alguns també des de manteniments. És a dir, que l'interès de l'Ajuntament és fer servir els diners de l'estalvi municipal per millorar les condicions, com vostè parlava, dels paraments, de les parets, dels murs de propietat municipal, però no només per això. Hem de posar aquests recursos que gestionem d'una manera seriosa a disposició del conjunt de la ciutadania per millorar diferents béns i serveis que són titularitat de l'Ajuntament, efectivament, i donar i fer un esforç més noble. I no només en senyalització i en neteja d'aquests espais, sinó també en altres espais del municipi que acabarem definint, els donarem coneixement a vostès de la mateixa manera que vam treballar en el seu dia l'anexa d'inversions i establirem quins recursos i quines quantitats destinem a les noves actuacions. Només em queda una cosa sobtada del que vostè ha dit. Permeti'm, jo torno a dir que sembla que és com los deslices, no? Santa Perpètua, como las personas se van degradando. I després ha fet una sèrie de comentaris que, bueno, estan aquí gravados y ya veremos hasta dónde llegan, ¿no? ¿Qué vol dir? ¿Que las personas se van degradando? No es como los viejos todos, Abelino. Ah, pero... Vale, perfecto. No, més era això. Em feia que em deixés clar que se referia a que nos hacemos viejos. Vale. Però Santa Perpètua no se va degradando, al contrari. Santa Perpètua està cada dia millor. I igual que li dic això ara, d'aquí 6 mesos li demostrarem clarament que... Escolti'm, jo dic... Nosaltres estem al govern i gestionem, però hi ha coses amb les que tenim el recolzament del conjunt de l'arc municipal i vostès també són part de l'arc municipal. O sigui que Santa Perpètua millora dia a dia. Santa Perpètua la fem les persones que vivim i treballem a Santa Perpètua i jo no crec que Santa Perpètua estigui en procés de degradació. Crec que no ha estat un comentari encertat, però bueno, és el seu, eh? Només faltaria que jo li digués el que vostè ha de dir. No, tal com ho ha dit el regidor, sonava així, a mi també m'ha sobtat, eh? Perquè realment, com a representants públics, el que diem té incidència, evidentment, amb la ciutadania, i llavors aquest orgull de perpetuenc, no?, que ho hem comentat moltes vegades i que és aquests paràmetres, aquests objectius que volem transmetre a la ciutadania, depèn de com s'expliquin, doncs s'interpreten d'una manera o arriben d'una manera o arriben d'una altra. Per tant, jo coincideixo totalment i sé que vostè també, perquè hem treballat temes i ens sentim orgullosos de viure al nostre municipi i el que hem de fer és millorar-lo amb la mesura del possible, però sempre en positiu i sentir-nos orgullosos d'on vivim i d'on fem la nostra vida i d'on participem. Respecte a aquest carrer, a aquesta pintada, demà mateix li contesto i el que sí que ens queda, a part del que ha comentat el meu company, volíem esperar a veure quins diners podíem disposar, perquè no són només parets, col·legis, instituts que cadascú haurà d'assumir en funció de la competència que tinguem, i que hi ha el risc també que vostè ha comentat, que en el moment que una paret és bruta, crida, però en el moment que hi ha una paret blanca és que l'any demà ja la tornes a tenir pintada. Per tant, hauríem de veure, de fet hem trobat alguna fórmula que ens ha funcionat bastant bé, que és implicar el jovent,
que realment fan grafitis bonics i que decorin aquestes parets. Segurament no es podrà fer amb totes, però en el moment que es neteja una paret i es deixa llisa, és que no tenen temps de marxar els pintors, que ja torna a estar guixada. Per tant, ens haurem de reinventar una miqueta per intentar que això no passi. I no només les parets, tenim mobiliari urbà. Tenim mobiliari urbà que darrerament, doncs, veïns preocupats per tenir una ciutat neta, polida, on se sentin orgullosos de viure, els preocupa. Jardineres, bancs, doncs, que bueno, estan amb grafitis, sí, grafitis o pintades, o s'han maltractat fruit d'actituds d'incivisme, i realment m'ho han vingut a manifestar amb aquest afany de tenir el poble el més net, el més polit possible. Per tant, farem fins allà on arribem, però repeteixo, hauríem de reinventar-nos, i també ho estem comentant a nivell d'equip de govern, si podem fer algun col·lectiu de joves que els hi agradi aquesta pràctica i puguem fer, ho vam fer amb les parets que d'entrada a la plaça de la Era, que entràvem a l'antic museu i a la sala d'exposicions, s'ha respectat bastant, i tenim algun altre lloc on s'està respectant. Ens hem de reinventar una miqueta, perquè és que només traient les pintades, avui acabem i demà tornen a estar pintats. Per tant, hem de veure com ho fem. De totes maneres, coincidència en aquest sentit i crida i formació i cridar, doncs, el civisme, que també ho estem treballant, també estem fent campanyes, però malauradament hi ha un grup molt petit de persones, però que embruten molt i desmereixen el nostre municipi. Per tant, les mesures que es prenguin els farem sabedors de quines seran. Molt bé, doncs, si no hi ha cap més paraula, moltíssimes gràcies a totes i a tots i s'aixeca el ple. Bona nit a tothom. Doncs ja ho acaben de sentir, acaba d'aixecar-se aquest ple de la corporació local corresponent al mes d'abril, un ple en el que s'ha donat compte de la liquidació municipal del pressupost 2021, que s'ha tancat amb 3,7 milions d'euros en positiu. El tinent d'alcaldia de l'àrea de presidència i serveis generals, Adelino Macías, ha assegurat que aquesta liquidació demostra que l'Ajuntament té capacitat de finançament gràcies a una gestió rigorosa i sensata amb els recursos públics, ha dit. Macías ha informat que el superàvit municipal és actualment de 8 milions d'euros. El ple ha aprovat 3 expedients de reconeixement extrajudicial de crèdit i un de modificació de crèdit per valor d'uns 247.000 euros. Aquests punts han estat votats a favor de l'equip de govern de Santa Perpètua en Comú i PSC, mentre que l'oposició, el grup municipal republicà i Ciutadans, s'ha abstingut. Per unanimitat, el ple ha aprovat l'acte relatiu a les operacions de delimitació entre els termes municipals de Santa Perpètua i Mollet. Aquest acte fa referència a l'actualització dels límits fixats al 1918, gràcies a la millor cartografia i instruments tecnològics que permeten una major precisió ara. Els criteris d'ajust s'han basat en el camí dels bandolers, però amb excepcions com la passera de l'AP7, on tota la passera i el seu vol és el terme de Mollet, i dins dels parcs dels Pinetons i el Calderí, on s'han mantingut com a mostra històrica de l'antic camí. La corporació local ha aprovat una proposició que reclama un acord de corresponsabilitat i cogovernança pel que fa al foment i al finançament de l'educació 0-3 anys a Catalunya. L'Ajuntament instarà el govern de la Generalitat a abordar la universalització de l'educació infantil mitjançant el creixement del nombre de places públiques on estableixi el nou mapa 03 de Catalunya. Actualment, en territoris amb molta població o amb oferta limitada de places, es pot produir una major demanda de places d'infantil de 2 anys que places reals. L'Ajuntament demanarà que la Generalitat aporti el cost total del que suposa el servei complet de les escoles bressol municipals, incrementant l'aportació dels 1.600 euros fixada en base al cost real del servei i incloent-hi el finançament de l'esforç de les polítiques socials dels ajuntaments pel que fa a tarifació social, ajudes i beques, i atenent l'IPC anual. També es demana la garantia a les administracions locals del pagament dels deutes pendents referents a les places d'escoles bressols que corresponen al govern de la Generalitat. Els grups municipals també demanen que la Generalitat generi una línia de recursos econòmics i ajuts per cobrir les necessitats educatives especials, la cobertura alimentària i d'acollida per als infants de famílies vulnerables, evitant l'exclusió per motius socioeconòmics. Per últim, elaborar un nou mapa i fomentar i facilitar la creació de noves places d'escolarització de 0 a 3 anys, aprofitant l'important finançament dels fons europeus de recuperació. Aquesta proposta ha comptat amb el vot contrari del grup republicà, que ha argumentat que està totalment a favor de la decisió presa per la Generalitat. L'alcaldessa ha contestat que tots els grups estan a favor de la gratuïtat de l'educació de 0 a 3 anys, però que el que es demana amb aquesta proposició és garantir l'estabilitat financera, ja que
hores d'ara és insuficient i l'oferta de places necessàries també per cobrir tota la demanda. L'Ajuntament de Santa Perpètua, d'altra banda, ha mostrat el seu suport a la modificació de la Llei Orgànica 10/1995 del Codi Penal per penalitzar l'assetjament en les dones que acudeixen a clíniques per a la interrupció voluntària de l'embaràs. I també l'Ajuntament, amb l'abstenció de Ciutadans, ha aprovat una proposició per compensar els usuaris que pateixen l'impacte dels preus de l'energia i la reducció excepcional del 50% de la targeta de transport usual per compensar la gent treballadora amb menys recursos que l'utilitza. L'Ajuntament considera que cal actuar amb urgència sobre els injustificables beneficis de les elèctriques que en temps de guerra multipliquen els seus guanys gràcies a un mercat elèctric dissenyat a la seva mida i que imposa a la ciutadania factures desorbitades. En aquest sentit, és improrrogable la posada en marxa de l'energètica pública catalana i la dinamització de les comunitats energètiques per contribuir a un nou model energètic més sostenible i menys dependent dels combustibles fòssils i, d'altra, protegir les famílies perquè puguin afrontar la pujada de la llum. Amb aquest objectiu, l'Ajuntament instarà el Govern de la Generalitat a aprovar una proposició de llei de modificació de la Llei 5/2020 de mesures fiscals, financeres, administratives i del sector públic i de creació de l'impost sobre les instal·lacions que incideixen en el medi ambient. El grup municipal de Ciutadans ha argumentat la seva abstenció en el fet que no està a favor de crear nous impostos perquè sempre acaben repercutint a la població i que aquest era un dels punts que marcava aquesta proposta. Això és el que ha donat de si aquesta sessió plenària del mes d'abril, una sessió plenària de la que, doncs, com sempre, tindran complerta informació en els diferents espais dels serveis informatius de Ràdio Santa Perpètua a partir de demà mateix a les 9 del matí. Bon vespre.